I tenim també el Josep Maria Casanovas, el Càntic Casanovas, de la web Sense Nom, que ha estat durant molts anys el mitjà de comunicació que ha parlat sistemàticament d'això, però tu provens d'aquells grups que estaven més enllà que els grups del rock laietà, tots aquells grups que van actuar. Provenc d'un altre món, que és més el món del carrer, el món del final dels 60, dels que van formar el rotllo de Barcelona. Amb aquesta paraula, hi ha un col·lectiu bohemi, un col·lectiu que cada dia passeja per les rambles, pels bars, i comencem a comunicar-nos. Som gent que han deixat els estudis, som gent que... volem cada tarda des del London, a la plaça del Pi, a la plaça del Rei, i aquí ens trobem un munt de gent, uns centenars de persones. Molts d'ells no hi són, però ser l'Oriol Tramvia, que jo recordi ara, el Paco Fanés, el poeta també, el Ramon del Mirall, del bar del Mirall. Molta d'aquesta gent corrien, teníem 17, teníem 18, teníem 19 anys, i ens dedicàvem a passar-nos llibres, ens dedicàvem a fumar porros. Recordo que el primer porro me'l vaig fumar a les Rambles amb el Cisa, i vaig agafar un mareig que vaig vomitar allà al mig de les Rambles. En tot cas, jo volia... A mi el tema de contracultura no m'agrada, no m'agrada gens. O sigui, trobo que és una paraula que no representa, però és una paraula, com ho dic, que en aquests moments té diversos significats. No sé exactament, vull dir, si la interpretem com a època determinada, ja m'està bé. O sigui, si estem parlant de contracultura perquè és una època, doncs aquesta època podria ser des de final dels anys 60 fins, ara parlàvem amb el Pepe, fins al 77 aproximadament. Però bé, el Teodor Rosa, quan va publicar aquest llibre, de fet va jugar aquí una mica, va ser un publicista, no? Vull dir, hagués pogut dir against culture, si hagués volgut dir realment contracultura, i no ho va dir així. I en tot cas el sentit seria més d'oposició a la cultura. Vull dir, seria fer una reflexió sobre el que és la cultura. Vull dir, de fet, la cultura sempre és dinàmica. La cultura sempre és una cosa dinàmica. És normal que dintre hi hagi moviments dinàmics i moviments que no són dinàmics, que són precisament tot el contrari. En aquest cas, per exemple, jo puc ser independentista, però no seré mai nacionalista, perquè el nacionalisme, per mi, seria una tendència cultural basada en assentar estàndards, en fer una cultura compatible per una població determinada, i seria l'oposat completament al dinamisme de la cultura. En tot cas, entendria com a contracultura aquesta oferta, aquesta cultura que està naixent en els marges. O sigui, per mi el terme millor seria una cultura alternativa. O sigui, no parlar de contracultura, perquè si parlem de contracultura només entenc com a període, com aquest període, des de l'any 68 aproximadament fins a l'any 77. O sigui, hi hauria aquest problema amb la policia. Sí que m'agrada la paraula underground. Vull dir que això ens podríem remuntar a Cervantes, vull dir, ens podríem remuntar molt per veure aquesta societat, que és la societat que hi ha al damunt, que brilla, i després una societat paral·lela que funciona per sota. Vull dir, en aquest sentit, és la meva paraula. Pràcticament tot el que s'ha fet en aquests moments, tot era el que explicava Nazario, el que explicaves tu, i tot el que es feia en aquest país era underground. Una iniciativa, des del punt de vista de la cultura oficial, no hi havia res. Una televisió terrible, un cine també. Hi havia coses potser que s'havien fet. Estàs nerviós? No. No. Estic nerviós. Bé, com us he explicat el David, des de fa uns anys m'he dedicat uns anys a la vida a recollir tots aquests materials que la cultura aquesta oficial no ha deixat sortir, no s'ha publicat mai res, i he anat posant això a internet amb les meves estones lliures, i he anat posant tot això a internet, articles, fotografies, pel·lícules, documentals, recollint a la web Sense Nom.
que també deies, expliques de vegades quan la gent diu que bé la web sense nom, però dius no sé si ho podré mantenir perquè té unes despeses i hi haurà un moment que no el podré pagar, no? Hi ha dues coses, hi ha una, un pensament personal, vull dir, perquè la veritat és que això és molt poc agraït, vull dir, perquè vingui, tu estàs publicant durant molt temps coses i després ve qualsevol persona i retalla per aquí, retalla per allà i munta el seu article i et trobes les teves paraules en nom d'un altre, vull dir, no et demanen permís per res. Internet és un mitjà desagraït en aquest sentit. Jo dono sempre les gràcies a la gent que demana permís per publicar qualsevol cosa, però per altra banda també hi ha una manca de recolzament, vull dir, en aquest internet és absolutament dinàmic, va molt de pressa i si no hi estàs a sobre les coses queden desactualitzades ràpidament. Aleshores, doncs aquest arxiu que està a internet té el futur que tinguem, que tinguem nosaltres, el futur que tingui jo, vull dir, el futur que tinguem les persones que estem a darrere, vull dir, si no hi ha un recolzament oficial, el dia que es deixi de pagar l'allotjament del servidor i tot això, desapareixerà tot. És una cosa. No. Jo tinc l'esperança que alguna institució, es digui municipal o es digui Generalitat, no ho crec, però es dediqui a vulgui mantenir aquest arxiu. Ho farem nosaltres. Hi ha una cosa que m'ha fet gràcia, que és que ho has centrat tu, Nazario, que dius que quan una cosa que fas com molt lateral, tu havies estat mestre d'això, dius, fas una cosa que fas uns dibuixos, els imprimeixes d'una manera artesanal o la mateixa revista del no només de Joblanco, sinó Estat, Bicicleta, Ozono, revistes així que entren als quioscos i que tenen uns tiratges molt importants, que ara serien impensables per les revistes actuals. Quan creieu que es produeix aquest fenomen que es massifica aquesta història? Una mica que va associar també a tot el que va passar amb els anarquistes, doncs que bum, no? Que de cop i volta semblava que s'havia de fer com una revolució, partint pràcticament del no-res. Quan creus que es produeix això, Natalio? Bueno, cuando nos pagan por dibujar las páginas, es decir, cuando alguien se interesa en distribuir este producto que antes nosotros como underground, como decía Pepe, para mí yo venía de Sevilla con la idea de que el underground, o imitando a los underground americanos, había tres elementos esenciales para considerar el underground, que era no depender de dinero de un productor que te pagase para sacar la revista, hacer libremente lo que a ti se te ocurriera sin tener que pasar por censura previa, es decir, tú eras libre para hacer lo que quisieras, y la distribución, no tener que depender de una distribuidora, sino a buscar distribuidoras paralelas. Entonces nosotros teníamos, pues lo mismo vendíamos por los bares, los tebeos que hacíamos, esto del rollo Catalina o el Paupérrimo o la Piraña, o lo vendíamos allí en los stands que teníamos en Canet, o incluso yo iba a Madrid y había, me acuerdo, una librería que se llamaba Fuente Taja, o la gente esta de cuando yo conocía a los de a Cesete y a García Alis y esto, que tenían un puesto en el rastro, y entonces vendían nuestros tebeos allí en el rastro. Esto era una distribución paralela. Entonces, un poco, reunían estas condiciones. Lo que pasa es que, claro, cuando nosotros hicimos el rollo, tuvimos que hacer una censura previa, con lo cual se iba a la mierda todo aquello el elemento esencial, que era la libertad de expresión, la libertad de hacer los dibujos y la temática que a ti te pareciera. Por eso, para mí, la Piraña Divina es el único tebeo realmente underground, porque reunía estas condiciones. Yo tenía un material que no podía publicar libremente, porque me metía en la cárcel o me lo secuestraban. Yo lo financiaba, porque yo tuve que pagar lo que costaba el papel, y lo distribuíamos nosotros. Era 100%
esto underground, como llamábamos. Y ya cuando apareció un señor que nos pagaba por muy poco, pero que viendo de que el material este que nosotros hacíamos tenía un determinado éxito en un determinado público, empezó a producirnos los álbumes que hacíamos, y después apareció Juan José de Star, que era un señor que el padre tenía una editorial, y él pues se dedicó a hacer una revista, pues como las revistas aquellas de Actuel y esto que había en París. Y bueno, ahí en el en Star fue un aglutinante de todos los dibujantes, de todos los escritores, toda la gente un poco, llámalo underground, llámalo contracultural, o llámalo como quiera llamarlo, pero en el Star teníamos cabida, teníamos libertad para publicar. Allí Pau Malvido hizo los textos aquellos tan interesantes, o yo publicaba mis historietas, o cualquiera podía hacer los artículos que quisiera. Y sobre todo había una cosa muy importante, que era la notificación de actos que se celebraban en la ciudad y que no que en ningún otro lugar tenían eco. Es decir, tú leías el Star y podías, yo de hecho para mi libro La Barcelona de los 70, Vista por los Cerros y sus Amigos, uso mucho las notas estas o los anuncios de Star, la película de Super 8 de Almodóvar cuando viene aquí y las pasa en el Magic, o como esto, montones de cosas que en las páginas de Star, en principio Star o paralelamente a Star estaba Ajo Blanco, pero hay que tener en cuenta la diferencia entre una revista y otra. Es decir, esto de la diferencia entre lo que es Star, una revista medio de cómic, medio de... y lo que es... Al principio solo de cómic.